El que fem és canviem i ens n'anem perquè farem una petita pinzellada ara mateix al conflicte. Recordeu, aquesta nit les forces russes han llançat ja un atac contra Ucraïna, atacs amb missils i explosions prop de grans ciutats ucraïneses, de centres militars també d'aquest país europeu. En parlarem dimarts vinent amb en Rafa Burgos i la Gabriela Grífols, de ben segur, però avui mateix volem fer una mirada d'aquest conflicte i ho volem fer des d'un punt de vista badaloní. I és que precisament allà hi tenim un representant de la nostra ciutat. Ell és en Marc Gual, és jugador de futbol, milita al Dnipro 1 de la primera divisió ucraïnesa. Dnipro és la tercera ciutat d'Ucraïna, volta una mica més del milió d'habitants, és centre comercial, centre econòmic, i ja ha vist, ja ha notat els efectes d'aquest atac rus. Tenim amb nosaltres, aquí mateix, ara mateix, en Marc Gual, badaloní, jugador de futbol del Dnipro, com dèiem. Marc, molt bona tarda, molt bona nit. Hola. Escolta, primer de tot, Marc, com estàs? Bueno, doncs, dintre de la situació que hi ha, més o menys bé. Hem aconseguit anar tots els jugadors del club a un hotel del president del club, que és una zona fora de la ciutat que està lluny de tot el militar i que aquí més o menys és algú segur. I demà al matí, a la que tinguem llum, intentarem agafar els cotxes i anar a la frontera de Polònia per poder sortir al país. O sigui, demà al matí ja comenceu, l'evacuació, Marc? Sí, sí. Hem intentat fer-ho avui, però no ho hem aconseguit. Les gasolineres no es podia posar gasolina, moltes s'han quedat sense. Hem trigat 2 hores a poder posar gasolina, en trobar menjar, aigua per si triguem molt, i estem a l'espera de que sigui de dia, perquè durant la nit ja tot de queda. Marc, com ho estan visquent els teus companys ucraïnesos, els teus companys d'equip? Bueno, la veritat és que és una mica diferent a la nostra situació. Nosaltres busquem sortir del país sigui com sigui i ells és molt diferent. Tenen les seves cases, la seva vida, la família i tot. I no poden marxar i estan buscant la solució més eficaç per ells. Vau arribar fa 3 dies aquí a Dnipro. Veníeu d'aquesta estada que fèieu esportiva a Turquia. Per tant, vol dir que ningú s'esperava de cap de les maneres que això anés tan ràpid. Sí, correcte. Hem tornat fa res. Ningú s'esperava que això passés, si no haguéssim ni tornat. I ha sigut tot de sorpresa. A les 5 del matí que estàvem dormint a casa ens han despertat bombes. Hem sortit corrent sense agafar les coses i hem vingut cap aquí de la manera més ràpida possible. Ara mateix estem, Marc, no sé si tu no ho estàs veient, però estem veient imatges en directe de Kiev, que et preguntaria ja per acabar, perquè sé que estàs atenent a molts i molts mitjans, per tant, mil gràcies per atendre també la trucada del Badalona 360, i el que et diríem és com estàs visquent, o com veus l'entorn, com estàs veient, com estàs analitzant tot això que està passant al teu voltant. Bueno, sincerament és una cosa que no m'esperava viure mai, i no, espero que no ho hagi de fer ningú més. I és sense saber què passarà, què fer. Estem buscant informació amb tothom possible, amb l'ambaixada, amb gent que està a Ucrània, de totes les maneres, per saber què és el més segur que fer i com moure'ns i estar tranquils. Marc Gual, moltíssimes gràcies per atendre'ns una vegada més al 360. Que vagi molt bé la sortida demà. Esperem poder parlar amb tu en breu perquè ens expliquis tota aquesta situació. Que vagi molt bé. Ànims. Moltes gràcies. Adéu.